aquesta alcaldia intentar tindre una reunió amb la consellera per a mantindre el jutjat de violència de gènere a Catarroja, perquè crec que és el que pertoca com a alcalde i representant de tots els ciutadans i ciutadanes. Perquè des de la regidoria es porta un servei com l'Espai Lilith que no hem d'oblidar que el 87% dels casos es porta a la policia local de Catarroja. El 87% dels casos. Que acompanyaven a les víctimes i que poden acompanyar les víctimes al mateix jutjat. A la porta del mateix jutjat. Això ara no va poder ser. Això és una realitat, que les competències de la policia local acaben dins del nostre terme municipal. I el que em pareix molt malament és que des de la pròpia conselleria, siga del govern que siga, parlen de casos en concret, i que a Catarroja no ens deriven a València. Perquè ens lleven el de Catarroja, per què no ens deriven a València? O per què no ens deriven a Torrent, dins de la mateixa comarca? Hi ha, per tant, un greuge comparatiu també amb la resta de poblacions de la comarca. I per això li vaig demanar també al president de la Mancomunitat de l'Horta Sud que ens acompanyara, que ens donara suport, també com a persona que reivindica la comarca. I crec que la resposta ha sigut agredolça. Agredolça perquè prometre'ns un jutjat que encara està per vindre i que també suposaria una modificació de la llei, un jutjat únic de violència familiar, és una realitat que encara no sabem si se va complir. El que sabem és que a partir de l'1 de gener no anem a tindre aquest servei de proximitat. I no és comparable amb el servei de proximitat de l'atenció a les famílies que estan al Alfafar, és que no ho tenim ni a la pròpia comarca. Vull dir, no la tenim ni a la pròpia comarca i crec que és important la unitat i que reivindiquem una necessitat perquè nosaltres sí que estem complint el pacte d'Estat i estem fent un esforç molt important com a Ajuntament per a complir i per ajudar a les víctimes en aquest acompanyament i sobretot en aquesta denúncia, si s'ha de fer, intentar que se faci.